Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pues una salutació molt cordial i afectuosa a Miquel Vicens, que m'acompanya així en la taula, a la seva família, que estan així presents, Alberto, Sergio, que està malalt, la seva neboda, Alberto, els amics i els coneguts que han vingut del ram de Vicens, també, una salutació cordial i afectuosa. Els meus companys, la sacerdòcia, senyor Oliva, senyor arquipreste, don Fernando, don Germán, don José Oltra, don Domingo, als membres de la corporació municipal, a José Ignacio, l'enginyer calculista, que està també al front de tot el procés del projecte, que ara després explicarà ell en la part tècnica, al Consell de Pastoral, al Consell d'Economia, al president de la Junta Central de Setmana Santa, també està el president de Centelles i Riusser, els presidents del Santíssim Crist de Sant Roc, presidents de la Mare Déu del Rebollet i els de Sant Francesc que no podien estar per la compromís que tenien, però han vingut també els festers, el president dels festers de Sant Vicent i a tots. Sentiu-se saludats i sentiu-se amb molta gratitud que estigueu esta vesprà així en esta presentació. Mireu, hem començat resant esta vesprà perquè esta obra que hem de presentar-vos, part de l'obra que hem de presentar-vos, és per a la glòria de Déu i per a que nosaltres crescam en el seu amor, que és la glòria més gran que té Déu, que cresquem en el seu amor. Jo li demanava aquesta estrada que podria compartir amb vosaltres, us ajude a conèixer-lo més, per a poder estimar-lo més, perquè, com diu Dante, els braços llargs de la seva misericòrdia són la nostra salvació. Este projecte, Vicent, està així als mandos de les diapositives que van acompanyar també les distintes explicacions que anem a compartir amb vosaltres. Este projecte naix a final del maig de 2023. Jo acabo de llegir La Divina Comèdia, que sabeu que és una de les obres més excelses de la literatura italiana, comparada a una catedral gòtica, per la quantitat de simbologia i l'espiritualitat que té. I en ella se mos conta com Dante, que és una alegoria del ser humà, de l'ànima errant, transita per la selva oscura del pecat en búsqueda de la llum.
i ho fa acompanyat de Virgilio, que representa la sabidoria humana, a la raó, a la filosofia, i on Virgilio no arriba està Beatriz, que és una representant de la sabidoria divina, de la teologia. I Dante passa per aquests tres estats, de l'infern, del purgatori i del cel. Tot això estimula la imaginació, i estimula la imaginació acompanyat d'una imatge que tenia jo fa molt de temps. Antigament s'aboquen les esglésies, quan un eixia de la missa, dalt de la porta es trobava representat l'escena del juí, per a recordar en la vida quotidiana l'última veritat. Després també en un viatge que vaig estar en Romania, em va llamar molt l'atenció que moltes de les edificis estan pintades per l'exterior i per l'interior és una explosió de pintura, però de pintura en un contingut que afirma i conta la història de la salvació incardinat en la història del poble, de cada parròquia. I em pareixia molt visual i molt atractiu. I això rondava. Tot això al final són el patrimoni que cada un de nosaltres portem en el nostre interior. I després pensava en Sant Roc, mira que n'ha hagut catequistes i agents de pastorals en una capacitat de transmissió i en un amor al Crist grandíssim. Però n'hi ha algú que hagi transmès més amor, més pau, més esperança que les pintures i la imatge que n'hi ha en la capella del Crist. Avui no ens en recordem qui la va pintar, però la capella del Crist continua sent per a nosaltres que la disfrutem i per a tants visitants que entren i es queden en un moment de contemplació, d'èxtasis, de silenci, d'apertura a la transcendència. I això és una gran catequesis permanent que tenim en les parròquies. I pensava, si la nostra capella ningú l'haurà pintat com tantes que n'hi ha en la comunitat, però algú va pensar en pintar-la i en oferir una bellesa per a rics i per a pobres, per a sàvios i per a ignotos, per a creients i per a ateus. És un interrogant d'un amor que qüestiona el nostre amor. Per això, l'obra que vos anem a presentar naix de tota aquesta estimulació que provoca volta la lectura dels clàssics. I a final de maig, com vos diu, el 2023, està la idea, però la idea no val per a res. I toca a don Jaime Sancho, sabeu que és l'autoritat que tenim en la diòcesis de València i en Espanya i a nivell internacional sobre patrimoni, sobre art, i li traslladé la idea, el projecte, i un poquet li donar a conèixer el que és la faceta i l'altura artística de Miquel. I don Jaime Sancho, per a sorpresa meua, ho abraça com un projecte atractiu i il·lusionant. Després està la segona, tenim el permís, però ara falta l'artista. Em posa en contacte, trobo que aquesta mateixa nit en Miquel, li comente la idea, el projecte, i per a sorpresa meva, doncs si Miquel haurà estat escoltant ja el que n'hi havia dins de mi, doncs Miquel també ho accepta amb una gran il·lusió. I ho veu fer. Veu el projecte com algo atractiu i com algo que pot quedar en el seu coneixement, en esta paret del cor, algo molt espectacular. Després n'hi ha una altra part. Tenim el permís, tenim l'artista plàstic i falta com portar a terme això. Jo em pensava que Miquel es pujaria en un andami i es posaria a pintar. Clar, hi tenim moltes humitats i tenim moltes adversitats que no farien perdurar la pintura. I ahí entra el tema, Vicent Llopis. Este projecte va endavant perquè està Vicent. Perquè a mi m'assusta, jo desconec tot això, tema de
l'enginyeria, el tema de la parcel·lació, tota aquesta part tècnica jo la desconec, no la comprenc i m'assusta. I al compartir-ho amb Vicent, doncs, va recibir també una gran il·lusió aquest projecte i en Vicent doncs, no ha vist en ningú moment doncs, el mínim atisbo de dubte, sinó que ha posat tot el que ell sap, tots els seus coneixements, al servici d'aquest projecte doncs, vagi endavant. Així tenim, com us deia, a José Ignacio, que és ingeniero, que està revisant tot el tema tècnic de la parcel·lació de les distintes peces que tenen que anar, el tema dels anclatges, que ara després us explicaran, de la paret vertical. I bueno, teològicament, avui us presentem la part que anirà en la zona superior. Esta part s'anomena la deixis. La deixis vol dir plegària o intercessió, ve del grec. I en esta part veiem a Crist gloriós, a Crist jutge en el centre, i veiem als seus costats a la Teòtokos, a la seva dreta, a la Mare de Déu, i a Sant Joan Baptista, el precursor, al prodromo, a la seva esquerra. La iconografia artística sempre es pinta o bé agenollats o bé en una actitud d'intercessió, de plegària, en aquest moment. Apareixen també dos àngels que retiren el sol i la lluna. Són unes luminàries que davant de la llum que porta Jesucrist es tornen inútils. És el de l'Evangeli. Sabeu que el programa de l'Evangeli que dona sentit a tots els passatges del juny final de les catedrals és Sant Marc. Sant Marc, el capítol 13, versícul 24, on ens conta que el sol s'oscurirà, la lluna ja no reflectirà el seu resplendor, els astres es tambalejjaran i veuran vindre al Fill de l'home revestit de poder i de glòria. Enviarà els seus àngels i apareixen és el que es diu el trimorfo, es diu la deixis, la plegària o la intercessió. I apareixen alguns àngels en les trompetes. Sabeu que les trompetes seran les que donen la senyal per a que tots els morts isquen de les seues tumbes per a la resurrecció. És la part central que és el Tupamirum, que és de la prosa breve del missal romà, també interpretat per Mozart en el Requiem d'una manera bellíssima. I ens diu això, en llatí diu «Quando judex est perduros, Tupamirum, espergem som, persepulcra regionum, cogit omnes ante trono». Quan el jutge està per vindre, les trompetes esparcint el seu sonit per les regions de la terra convocaran a tots els homes davant del tron. Aquesta és la part, diríem, central que anirà al costat del rosetó. I així tenim dos esbozos que podeu veure-los ara després, en el que podeu veure el procés que Miquel utilitza, l'esbozo a lo que acaba convertint en esta contemplació. I en l'esbozo tenim l'àngel de la psicostàsia. L'àngel de la psicostàsia és un àngel que és Sant Miquel Arcàngel. Així en Espanya tenim dues representacions, una està en el Museu Nacional de Catalunya i l'altra en el Museu de Jaca, de Huesca. I ens representa un àngel que sosté una balança, que es diu l'àngel de la psicostàsia. Aquesta paraula vol dir psicos, el que és esperit, i tàcia, que de tassa, el pes. És el pesatge de les ànimes. I aquest àngel és l'encarregat de pesar les ànimes en el judici final per establir aquest veredicte que durarà tota l'eternitat. L'àngel de la psicostàsia. Després la Mare de Déu apareix sempre en una actitud sempre molt a part de que Miguel és un gran
estilista de l'aspecte femení, com es pot contemplar també. La Mare de Déu apareix sempre en una actitud, no és redentora, ella és abogada i defensora, és intercessora nostra. Alguns artistes el que fan és que des de les mans hi ha un rosari que s'estén fins a la balança, fins a l'àstic de la balança, per a rescatar a un pecador. És molt bonica aquesta imatge del rosari. I després tenim a Sant Pere i Sant Pau, Sant Pere portant les claus i Sant Pau portant els pergaminos de les cartes que han acompanyat la nostra vida de fe a lo llarg d'aquesta peregrinació. Hem escoltat les cartes que han sigut un aliment per a nosaltres en la vida de fe. I són els dos personatges, Sant Pere amb les claus de les portes del cel i Sant Pau en les cartes que han acompanyat la nostra fe. Després, en la part inferior tenim dos esquemes teològics. Un està, el podeu veure en el Giotto, que està en la capella de l'Arena de Pàdua, i després també Luca Signorelli, en la catedral d'Orvieto, també trau d'una manera molt bonica aquesta expressivitat dels àngels que amb les trompetes desperten i emergeixen els cossos dels seus sepulcres en els colgajos de les mortajes, alguns en l'esqueleto, tornant a la seva cama. I en la part inferior tenim dos esquemes. Un esquema que és l'escalera de Jacob, que uneix el cel en la terra, i després l'esquema de Sant Juan Clímaco, que és un teòlogo que ens parla dels 30 peldaños de la perfecció. Aquest esquema ens aprofitaria per a fer el moviment ascendent, el moviment de la salvació, i després de la balança, el moviment descendent, el moviment on condueix en la imatge que té Dante en la Divina Comèdia és com un embut de cercles concèntrics que porten a l'obscuritat. I la zona inferior, teològicament, estem constantment en comunicació, Vicens i jo. Jo simplement li dono el contingut de la teologia i calla. I Vicens atrapa, porta al seu interior en el silenci del seu estudi, en consciència, i expressa. I fins ara ha sigut un círcul de treball molt gratificant, un círcul de treball de molta confiança. Després, sobretot, trobo que va ser una catequesi, els catequistes segur que utilitzen molt la capella del Crist perquè la capella parla per si soles. Entonces són catequesis que els xiquets experimenten, és sensitiva. Quan contemplem, nosaltres també, els 85 metres quadrats a l'eixir del temple, contemplarem també una bellesa que perdura en el cor, perquè estem fets per a la bellesa. I en el fons reconeguem en tot l'art cristià aquest contingut tan necessari, que és que enmig d'aquestes contradiccions que són la persona humana, la naturalesa humana, a mi se mos parlava en l'oració que vam fer aquí els joves de que hi ha un anclatge que ens permetís no descentrar-nos. I aquest anclatge és precisament la fe i el centre, el Crist, que ens permetís, enmig d'aquestes contradiccions en les que oscil·la el nostre interior, la tristesa i l'alegria, la por i la confiança, la fidelitat i la infidelitat, el perdó i l'odi, la nit i la tenebra, la vida i la mort. Per això són eternes aquestes obres, perquè parlen de lo que vivim i de lo que sofrim i ens donen llum per a poder viure en esperança. A voltes he sentit alguna expressió que és molt humana, és molt natural, és d'un raonament molt d'aquest món, que és que la eternitat pot ser un poc empalagosa.
sempre el mateix. Doncs mireu, hi ha un pensament de Benedicto, en especial Benedicto diu que la vida eterna és la paraula que tenim per a parlar d'allò que no coneixem, però coneixem. Tots els que teniu fe ho enteneu. No coneixem, però coneixem. I diu, la vida eterna no és una consecució de dies en el calendari. Diu, és un moment de plenitud en el que la totalitat t'abraça i tu abraces la totalitat. Que bonico. I n'hi ha manera més bonica. Per això Benedicto és el millor teòlogo del segle XX i XXI. És el gran teòlogo que posa al servici de l'Església tota aquesta manera d'il·luminar el nostre peregrinat, la vida, l'amor, els conflictes, tot, des de Jesucrist. En especial, que és un document que sabeu que us he convidat moltes voltes a que pugueu fullejar-lo, diu una expressió que també és molt il·luminadora del que estem presentant. Diu, el presente, aunque sea un presente fatigoso, com el que vivim a voltes, les fatigues de la vida, dels desenganys, dels fracassos, de les desconfiances, del pecat propi. Diu, el presente, aunque sea un presente fatigoso, se puede vivir y se puede aceptar si lleva hacia una meta y si esa meta es tan grande que ilumine el esfuerzo del camino. Cuando se nos apaguen les metes tan grandes, el esforç del camí us costa un muntó. Per això, tindre el privilegi de la glòria i de l'última veritat, per a nosaltres té que ser un impuls a ser testics d'aquest amor. Perquè tot això ens parla d'un gran amor i ens fa qüestionar el nostre amor. Aquest és el sentit i l'objectiu de tota obra cristiana. Jo trobo que ara li dono el pas a Miquel. De Miquel, a mi em va sorprendre molt que té exposició, sabeu que és llicenciat en pintura, en escultura, té la graduació de catedràtic, ha fet els cursos de catedràtic, i després ha exposat en Japó, en Estats Units, en Alemanya, en França, en Portugal, en Castelló, en València, en Alacant, en Madrid. La seva obra és d'un nivell que a voltes se nos escapa. A mi el més bonic d'aquest projecte era que Miquel Vicens era un artista del nostre poble, del poble d'Oliva. I això fa que la passió que està posant en cada detall, aquesta obra tindrà dues dimensions, una des de baix i una lectura des de dalt, on podrem contemplar la quantitat de simbologia que Miquel desplega en aquesta obra. I sobretot el misteri que ens atrapa i que podem estar mirant una cara durant mitja hora. I això és una catequesis grandíssima per a la nostra vida. M'ha atrapat molt, doncs això, sempre ha cridat l'atenció aquest caràcter envolvent que té la seva obra, que t'envolta, que no t'assombra, i et porta a la imaginació, a estimular la imaginació, i això és una gran riquesa artística. Després sabeu que ell també té aquesta característica grecorromana que la il·lumina des de la mística cristiana, des de la llum de la seva fe, que compartís també en esta parròquia, en el grupo de vida ascendente de los anticonianos, una persona també molt participativa en la parròquia, i li dono la paraula a Miquel Vicens. Moltes gràcies per la vostra presència i per la contradicció que jo pensava en la vida passada desapercebut i ara resulta que per gravar sempre m'ha fet de polleguera, com que diu, ja en classe de NUT, cridava l'atenció dels professors, jo no volia imputar-me, i així de tres temps, vaig ser el niño referente del premio, i per tant em vaig, diguem, guanyar l'ensenyança mitjançant prèmits i
i volem treballar un rato per matí, no estava estudiant tècnics en publicitat, treballava també en ella, he fet moltíssimes coses i sobretot l'informació, la lectura i les exposicions i museus. Va ser un moment revulsiu quan jo vaig descobrir als 7 anys que això que deia jo ho sabia fer. Per què? Perquè tenia una preparació prèvia en els tallers que jo humilment havia participat i m'havia guanyat algunes perles en tallers de decoració. Recordo que vaig estar també a Silva en el taller de la Quarta, en els Dorats, i sabia el que era distinguir un treball fet a docència i un altre que no estava. Aleshores, en aquesta part, diguem, inicial, marca també un punt d'inflexió perquè forma, diguem, una elecció. Des que es comença, diguem, molt, fins a 75 anys que ja són anys. I el que podia aprofitar com una tònica, diguem, ja molt més clar i molt vista, molt llevat, són aquests actes de presentació. El que passa que aquests actes en el meu poble tenen un caràcter que imprimeix caràcter a la importància, que no es fa en patir de veure una exposició. Per tant, sí que imprimeix caràcter, sobretot l'obra que fas en el taller, que adquireix, cosa important, un caràcter de reverència i sagrat, que és important. No és el mateix estar enclavat un mural, en aquest cas un retaule, diguem, en mar, un Costolucci, que en un cor, on és la meva parroquia, a la vida. Entonces tornem al contengut del que ha sigut, per exemple, Altamira. Altamira, aquesta referència per consagrar, per adquirir aquest episodi invocant al poder sobrenatural, de poder-lo adquirir i poder menjar el dia demà. Aleshores, este contengut, vista nebulosa, clar, un projecte no se consolida si no tu pots tenir molta teoria. I ara, després d'un moment que he de fer-ho concretar, que tu pots dir, jo faré això, faré l'altre, pots establir i inclús ho pots escriure. Però a l'hora de l'execució és l'important. Entonces, basant-se en el tema del dibuix, el que ja jo sabia sentir a la crítica especialista en pintura, jo sempre sentí pintura sujeta al dibuix. Això que vol dir sujeta al dibuix? Clar, que jo tenia una facilitat per al dibuix que a mi em donava un camp obert a després fer el que jo volia. Arriba el tema de sí, jo, sí, sense cap problema, perquè en aquests formats grans jo estava ja fent-los. La meva germana estava morint-se, jo estava acabant un quadre grandíssim i aquest moment va ser un moment d'inflexió que tenia un contingut espiritual, perquè em recordava la part infinitus del ser humà i com és capaç de remuntar mitjançant l'espiritualitat i el contingut interioritzat del ser humà per conèixer tots els dies. I això és el que un dia estàs millor mirat que des de prou físicament, no estàs inclús psicològicament tan preparat, és millor capacitat d'un dia d'un altre. Però he tingut sort que fins ara ho he pogut acabar, com aquell que diu, dit el que sóc tot, puc ensenyar el que ha fet, que després serà una cosa més d'envergadura, en una dimensió major. I ja us dic, que ha recorrit sobretot a
la nebulosa inicial del proyecto electoral, primerament vaig ficar el tema del Petro com si es tractara d'una qüestió bizantina. I després, quan Javier va dir que posara a la Verge ja en més representativa i en Sant Joan, em vaig centrar en aquests personatges. Vaig a fer molts bofetons i al final vam decidir per aquests tres. N'hi havia un que costava tan frontal, el que és el Salvador estava més girat a un costat i Sancho nosaltres em va dir que preferia més de la raó que tinguera un sentit de comunicació frontal en el espectador. Y así pues por el hilo sonoro, se intercalen aquests elements. Recorde que els xiquets estic jo, com a col·leccionista que soc d'imatges de tall en madera, són els Jesús, transportats al món celestial, i referent a el que és la part celeste, no vaig voler posar el tema trillat dels núvols, que em va aparèixer massa com, diguem, reincidit al llarg del temps, que això és la pintura, diguem, de tendència manierista. Vol dir, el manierisme sempre segueix d'un estil que d'establir. Què és? No ho sabem, no és hiperrealisme, no és renacentisme, però sin embargo hi ha una base forta en el que és el 400, degut el 400 es basa també en la línia, en el linealisme, i després de l'aplicació del color. Anomenat Giotto, també es basa en la línia. I entonces esta línia és el fil conductor per marcar tot l'espírit conjuntament del color. Què passava? Que les figures, perquè no es quedaven ni massa empaltrides ni massa juntes, n'hi havia que donar-los un mínim d'espai i que flotaren. Fer-ho visible o fer-ho verosímil perquè tingueren un caràcter celestial. Perquè després ve el distribuir de la part més consistent, més corpòrea. Això havia de ser portar una batuta molt fèrrea per al concert que se n'anara de mare. Entonces, jo vaig repetir moltes coses, les coses no deixen sempre la mateixa. I entonces, la qüestió de les ales va ajudar també a la composició completa de l'estat. Els models sempre que recurrir, com sempre, a la gent de l'entorn, familiars, amics, i així es donen les gràcies que la Santa Presència de posar coses així que no sabien de què anaven. Bueno, perquè això s'ha fet en un cert secretisme. Jo no dia res, però ells tal volent mantenien en un cert sentit. I ja us dic que per ara, bé, estic molt estimulat per a fer l'altra part que falta. Faré pensar en un tractament més feixuc de fer un tablero de 2,25 a fer un tablero de 2,50, doncs el manejo ja canvia. Però s'ha de fer i s'ha de fer. Què va passar? S'havia de donar una solució, perquè en teoria ja he dit que caben moltes coses, però per això tenia jo disseny i Vicente va fer pràctic comptant amb José Ignacio, que realment el cervell de la col·locació que anava després a fer-se real. Ho pots ahir explicar com va, després penjar-ho, ja ho explicarà en el prior, com va entrat, si no t'anava entrat, dins d'un viatge de ferro, i contacte amb la paret. Aquesta paret està acusada, sempre, que jo la recorde, acusada de molta unitat. I poc de tècnica.
l'estil, jo m'ho vaig treure, vaig entrar en el personatge agafant el tema del teatre. Jo vaig entrar en el personatge molt fàcil, perquè aquesta església la tenia jo molt xafat de jove. I així jo em vaig ensenyar el que té. Eixa fascinació per la figura humana, eixa fascinació per la imatge, diguem, el cine, el plano, tot això era una aportació que era nova per a mi. I això tenia un caràcter didàctic i religiós al mateix temps. M'assentava ahí, mirava, i hi havia la leyenda negra o real de que esta iglesia havia estat molt agravida per la guerra. S'havia destruït prou i restaurar sempre no tan fàcilment. Jo ja distingia el que estava restaurat del que era l'origen. Perquè els tallers estos que podia jo donaven aquesta ciutat. I ja ho dic, o sigui que vaig agarrar molt prop l'espírit de l'església, del vivant, l'esperit de la parròquia, l'esperit de Sant Roquer sempre existeix, o existirà, i això em va ajudar. I ja us dic, o sigui que si voleu fer alguna pregunta, la podeu fer i ja fer des d'ara. I moltes gràcies. Passem a la paraula. Penso que l'important del que s'ha explicat fins ara i el que ve ara ja és un poquet més, diguem, anècdota. Vale, para lo que es tot el retable que volem instal·lar, vam tindre que fer un alçament topogràfic de lo que és la implantació, en el qual ens apareixia a la part central el rosetó. Es va dir tot, inclús tot el relieve perimetral que rodeja, com es pot veure en la foto. A partir d'ahí es va tindre que fer una discretització o subdivisió de lo que és el retable en peces. Ahí és quan es va un poquet, van tindre que acoblar una sèrie de peces en diversos mòduls, de manera que antes de la reunión previa, pues anem a dividirlo en esta serie de módulos que fueran de alguna manera fáciles de ejecutar que Vicente estiguera d'acord que serà viable. Com han anat a pensar-los? Teníem diversos problemes. En principi teníem que pensar una paret irregular que està en principi desplomat i que està format per números de mampostería. Al final va subdividir en módulos de madera de varias dimensiones para que se acoplaran al perímetro total que volia donar. Y estos módulos de madera van por varias solucions per poder penjar-los a la pared y van decidir gastar o utilizar unos perfils d'alumini que en construcció es gasten para hacer unes fatxades ventilades. Y a partir de esos módulos d'alumini van dissenyar un bastidor y ya només tienen unos retacados en la madera, de manera que cada una de las peces anirà penjant els perfils d'alumini. I ja ens quedava ja finalment l'execució de les ficacions dels perfils d'alumini a la paret. Que ahí anem a recurrir a unes ficacions químiques que no ens donen problemes futurs ni en les unitats ni en un mur de mampostería. Que al no ser un mur de formigó és algo més complicat d'executar i de que no ens donen problemes en el futur. I això és bàsicament el tema tècnic en el que vam resoldre o que tenim previst resoldre és algo que no s'ha excepcionat la col·locació. Si hi ha hagut alguna pregunta, això és més o menys la part tècnica del projecte.
I sempre us comentant alguna cosa més, no? Pues nada, fa un momentet alguna persona m'ha preguntat i quan s'acabarà? N'hi ha una pel·lícula que imagino que la coneixeu molt que es diu L'Èxtasis i el Tormentos, l'Èxtasis, de Charlton Heston, en el que l'artista moltes voltes pues, escolta al Papa Inocencio I, que és el mecenas de la Capella Sistina, i li diu: ¿Cuándo acabarás? Des de baix, aquell des de dalt de l'andament li diu: Cuando lo termine. Bueno, esta broma està moltes voltes. Vosaltres, entre els tres, Juan Miguel, ara després podeu veure el boceto original. Ese boceto original és el que posem per a començar. I sobre aquest boceto ja anem perfilant teològicament, perquè teològicament no ens n'hem inventat res. Simplement hi ha que estudiar molt bé el que s'ha fet per a plasmar nosaltres també en la nostra imatge pues, també el que ens ensenya l'Església, que és la mare que ens acompanya en el camí de la fe cap a la vida. Possiblement podria ser que en gener-febrer del 2026, perquè porta velocitat de crucero i perquè si la salut l'acompanya, pues Miquel té una capacitat de treball gran. Doncs podria ser que en 2026, gener-febrer, poguera estar rematat i ja pues, ho podríem contemplar. Segons José Ignacio, seria millor que vas col·locant-los de baix. Clar, seria millor que anar també exposat el que no sé si Sí, a nosaltres tècnicament ens interessa anar a esta canal perquè ens permet llibertat i tenim els problemes en l'encaixe de diferents mòduls. Però bueno, és un tema que presentarem i parlarem després. dos pisos que vivió colgado, que la gent diguera que és una vida. Sí, això també sobre el marxament. Després, econòmicament, el projecte es solvent. Jo em poso en contacte amb les famílies, es traslada el projecte, la idea, un poquet pues, tot el que hi ha darrere i em diuen endavant. Doncs permís del mecenatge podrem fer esta gran obra. Permís de molta generositat. Això no lleva, pues, que sabeu sempre que la col·lecta que fem en el novenari del Crist, pues, sempre li donem una orientació. Una volta ha sigut pues, la il·luminació, una altra volta pues, sempre hi ha hagut algun problema de les goteres. Pues, ara ho destinarem a aquest projecte que tots volem veure acabat i que ens acompanya en la nostra vida de fe. Molt bé, doncs, si continuarà. Gràcies a tots per vindre, gràcies als que heu vingut de fora, amics de Miquel, i a tots els que heu recibit la invitació i s'heu fet presents. Pues despedim este acte. Si voleu, podeu passar a veure